No són moments fàcils, però continuarem. Vull dir que anem a fer el que sabem fer, el que hem fet tota la vida. Jo penso que estem construint una de les millors policies del món. Sempre us he dit que som una eina per la gent, per fer millor la vida de la gent. Sempre hem treballat amb lleialtat en el govern, lleialtat a l'autoritat judicial. Diguin el que diguin, és el que hem fet sempre, és el que continuarem fent i, evidentment, per protegir la gent, perquè la gent pugui tenir una vida digna i perquè pugui desenvolupar les seves activitats amb seguretat. Que estan sent moments durs i desagradables, això no cal dir-li a ningú, però pel que fa pel tema personal, per mi no us heu de preocupar per res. I el millor que podeu fer, si voleu ajudar el cos i si em voleu ajudar a mi, és continuar fent el que sabem fer, que és fer bé la nostra feina, amb dignitat. Això és el que us demano, us agraeixo l'actitud, però torno a dir, el que més m'ajuda i el que més ajuda al cos és que retorneu al vostre lloc de treball i continueu exactament fent el mateix que hem estat fent fins ara. Això és el que jo penso que dignifica el cos i que ens fa grans. Així que moltes gràcies a tothom i temps tindrem per reflexionar més temps, perquè ara podeu comprendre que el que m'esperava no és el que temps per pair una mica tot el que està passant en aquesta persona. D'acord? Moltes gràcies a tothom i pot fer una abraçada a tothom, que és el que m'agradaria, però enteneu que les que he fet aquí als comandaments que tinc més propers doncs eren abraçades que va per tothom. D'acord? Moltes gràcies.